preguntareu. Spain Secret Conflict és el títol del documental amb el que es va introduir l'acte. Un documental que vol difondre el conflicte català arreu del món. En aquest documental s'entrevisten diferents polítics tant de Catalunya com de la resta del país per veure els diferents punts de vista de Catalunya. El director d'aquest documental és Gary Gibson, un periodista i professor anglès resident a Mataró des de fa 20 anys. Després d'haver vist el documental, va ser el torn de que Matthew Tree presentés el seu llibre Com explicar aquest país als estrangers. Una selecció de textos, anècdotes, vivències i fets actuals i històrics. Uns articles de vegades hilarants, de vegades xocants i sempre captivadors. Va arrugar el front incrèdul. Es va tombar cap a mi i encabat va dir, però el català és una llengua. Al finalitzar l'acte es va poder gaudir d'un vermut col·loqui en què els assistents van poder intercanviar opinions amb els conferenciants, així com també comprar el llibre dedicat per l'autor en el mateix moment, a l'entrada del CQK.